Estudiants vinguts de diferents indrets han treballat durant més de 32 hores seguides per resoldre reptes reals a través de la programació. L'Escola d'Enginyeria de la Universitat Autònoma de Barcelona ha sigut el punt de trobada per a estudiants, professionals i apassionats de la tecnologia que han col·laborat per solucionar els reptes proposats per diferents empreses. Bueno, estem fent una hackathon. Una hackathon, bàsicament, és una marató de programació, una marató de resoldre uns reptes que plantegen unes empreses que busquen, dintre del que seria el talent jove que tenim aquí a l'Escola d'Enginyeria i altres universitats, doncs idees fresques per solucionar els problemes que aquestes empreses han presentat. Que ens aportin aquesta mirada diferent, aquesta innovació i aquestes idees disruptives que segur que tenen una aplicació directa en aquest projecte tan alternatiu en la nostra activitat habitual. A més, nosaltres estem compromesos a implantar les solucions que ens puguin aportar i que tinguin un sentit i que millorin la proposta que nosaltres tenim definida en aquest sentit. És un joc perquè a classe t'ho donen tot molt mastegadet, molt els datasets, molt, tot superben quadriculat, i aquí és pim-pam. Tu t'ho busques, tu t'ho fas, tu innoves, tu proves coses, try and error, no sé. I també pues, le da la oportunidad a la gente de trabajar en un problema real, lo que mola mucho, en una empresa real, la cual si le gusta lo que tú has hecho, probablemente te dan la oportunidad de trabajar. No sé, las hackathons, a pesar de que no seas experto y que no sepas del todo cómo hacerlo, cómo enfocarlo y demás, están bien. Por eso tienes mentores a los cuales puedes preguntarles dudas, puedes preguntarles consejo, puedes acudir a ellos en busca de ayuda, y eso también te ayuda a aprender. De hecho, apuntarse a una hackathon siendo un experto en el tema no es muy divertido. No tiene gracia. En total, més de 140 participants han treballat acompanyats d'experts de NTT Data, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i Caixa d'Enginyers per desenvolupar solucions que puguin tenir un impacte real en el mercat i també en la societat.